Com el seu propi nom indica, un full de càlcul, a banda de per presentar dades, serveix per calcular. Anem a veure ara algunes de les fórmules més bàsiques. Tenim aquí un parell de columnes amb diferents xifres i anem a començar sumant un parell de valors. Per introduir una fórmula, el que hem de fer sempre és situar-nos a dins d'una cel·la, fer doble clic i començarem sempre amb un igual. Un cop tenim un igual, el que fem és seleccionem la cel·la primera, li donem el signe de sumar i la cel·la segona i ja tenim la fórmula que ens agradaria aplicar. Premem intro i veiem que calcula. Com que la fórmula es refereix no a valors sinó a cel·les, si canviem el valor de la cel·la, òbviament, el resultat s'actualitza. Si en comptes de 10 posem 15, veiem que automàticament canvia també el resultat. De la mateixa manera, podem fer restes, cliquem igual, totes les fórmules comencen igual, cliquem la primera cel·la, el signe de la resta, la següent cel·la, i aquí tenim el resultat. Clicant sobre la cel·la més, podem veure sempre aquí a la barra quina és la fórmula. Aquí a la de sota, anem a veure com funciona la multiplicació, premem la primera cel·la, posem el signe de l'asterisc per multiplicar, seleccionem la segona cel·la, intro, i aquí el tenim, i per últim, per dividir, posem l'igual, la primera cel·la, el signe de la divisió, següent cel·la, i ja el tenim. També podem sumar diferents cel·les fent servir la funció sum. Per exemple, si ens agradaria sumar tots els valors que corresponen a aquesta columna, el que podem fer és premer aquesta cel·la, com sempre comencem les nostres fórmules amb l'igual, afegim la funció sum, dona igual si és en majúscula o en minúscula, obrim parèntesi, seleccionem els valors que ens agradaria que sumessin, tanquem el parèntesi i ens dona el resultat final. Si, per exemple, ens agradaria que sumés només el primer, el segon i el quart, en comptes d'escriure-lo així o seleccionar-lo, el que podem fer és, diem això, seleccionem el primer parell, a continuació posem un punt i coma, seleccionem el quart, tanquem el parèntesi, li donem a Enter, i el que fa és sumar només els valors de la primera, la segona i la quarta. Ja sabem com se fan les sumes i sabem com se fan les multiplicacions a calc, però ara vaig introduir una fórmula que és molt senzilla i que moltes vegades ens estalviarà molta feina. Imaginem que tenim aquí, per exemple, aquest llistat d'articles amb les unitats que hem encarregat amb el seu preu. Aleshores, si volguessin saber quin és el total, podríem fer una cosa com, per exemple, obrir aquí un parèntesi i multiplicar això per això, tancar, obrir un altre i multiplicar això per això, tancar, etc. Així successivament. Però n'hi ha una manera molt més senzilla i és mitjançant la fórmula suma productes, sum product. L'escric aquí i ara el que he de fer primer és seleccionar la primera columna, el primer rang, i després l'altra columna per la qual es multipliquen els valors. Tanco, dono a Enter i automàticament em dona el resultat. Vaig a posar un altre exemple. Posem aquí el cas de que jo tingués una sèrie de proveïdors i jo estic analitzant els seus criteris econòmics de qualitat i de servei. Aquí li he donat una nota a cadascun d'aquests criteris per cadascun d'aquests 3 proveïdors i el percentatge que jo li dono en funció de la importància que tenen per mi. Doncs bé, una manera de saber quina nota tindrien seria agafar això, multiplicar-lo per això, després el mateix faria la suma, agafaria això, el multiplicaria per això, així successivament. Però un cop més podem fer servir la fórmula de sumar producte. L'escrivim i diem que es multipliqui aquesta filera per aquesta altra, tanquem i automàticament tenim la nota. Podem fer el mateix amb els altres proveïdors. Escrivim primer rang, segon rang, ja ho tenim. Finalment, seleccionem el primer rang, segon rang,
i ja tindríem la nota de manera directa i estalviant-nos molts passos i fórmules massa complicades.